El carrer del pàrquing. Hola, sóc Raül i us vinc a presentar aquest vídeo. Al meu carrer hi ha uns arbres verds i grans, al costat del pàrquing. També hi ha una església cristiana, vella i marró. Al costat de l'església hi ha una àrea molt gran que pots fer un munt de coses. A l'àrea hi ha mercats petits que pots trobar menjar, roba, copisteries, però també hi ha una gran quantitat de blocs on viu la gent. Són grans, marrons i vells, com l'església. Però el més important és el pàrquing. El meu carrer té un pàrquing molt gran, amb cotxes, amb motos, bicicletes. Els cotxes normalment són grisos, negres, blancs, però últimament hi estan arribant un grup de cotxes multicolor molt vistosos. Al costat de l'església hi ha uns matorrals verds i grans. En aquell lloc pots jugar amb el gos, pots jugar a la pilota, córrer amb el teu amic. També hi ha un parquet al costat dels blocs molt bonic. És gran i ha molts colors. Els nens ho deuen passar-s'ho molt bé al parquet. Per últim, hi ha unes voreres molt boniques amb bancs i pals.